Continuem amb el senyor Marfull. L'Andreu és també una persona que té ànima Institut Nova Història, INH, i ell ha evolucionat i penso que coneixeu el seu llibre sobre fomenc i la classificació o nomenclatura dels anys possiblement alterats al llarg de la història. Ell és catedràtic de... doctor en urbanisme per la Universitat de Barcelona, treballa en aquests moments o exerceix a Mèxic, és una persona també prolífica que escriu a diaris de Mèxic sense cap mena de vergonya, defensant sempre amb principis i amb coneixement tot allò que considera que està alterat o mal explicat. Amb nosaltres hi ha una relació extraordinària i penso que és un goig també tenir-lo aquí. Ell pot donar molt de sí avui amb un tema que ja fa anys ens intriga, que és els restes o les proves de possibles banderes otomanes a l'Amèrica Oriental i en el període que es troben en alguns mapes cartografiats. Jo penso que és un tema apassionant i que obre molts interrogants i ell intentarà dirigir i direccionar possibles respostes. Endavant, gràcies per ser aquí. I l'ocasió d'estar a l'estiu aquí, perquè treballem a Mèxic, a partir de l'agost ja donem classes. Altrament, també és un espai que és significatiu, perquè estem aquí, crec, tots una mica perquè estem vencent les nostres pors, fent referència a aquesta brillant i dialèctica presentació que acabem d'assistir tots. No? La por ve quan volem canviar l'ordre polític, quan volem canviar allò que tenim après i també quan volem canviar la història. Aquesta por no és la mateixa si es planteja que el colom pot ser família dels Colom de Barcelona i no és la mateixa quan es planteja que poden haver-hi altres elements que es poden qüestionar com la veritable identitat i personalitat dels conqueridors, la naturalesa d'aquesta primera etapa de la descoberta d'Amèrica, etc. I aquí, en aquest espai, hi ha hagut una certa, escrivia no fa massa, hi ha hagut una certa reacció. Hi ha una reacció també des de Catalunya. Jo conec gent que em diu, jo quan el Bilbeny explicava que el Colom era català, mira, fins aquí me'l creia. Però quan ha començat a sortir el tema de que si el servent, que si Teresa de Jesús, això els atreca una miqueta de les caselles. I la gent s'estima més tornar a la història original. Una miqueta el que ens està passant ara. Ara estem tornant tots a l'autonomisme. Aleshores, avui parlarem una miqueta de coses que no tenen explicació per intentar fer un pas encara més endavant. Potser alguns de vosaltres pensareu, jo em sento més còmode defensant el Colom, el tema dels demés personatges no ho veig clar. Doncs us dic a tots, heu de pensar una miqueta més en gran. Hi ha una història molt diferent darrere i us invitaré una miqueta a que la veieu amb els ulls que jo l'estic veient des de fa uns anys, des del 2015, que vaig entrar en contacte amb els matemàtics russos Anatoly Fomenko i Lev Nosovsky, que sense conèixer el que estem fent aquí, va explicar una cosa que em va semblar molt important i és que la manipulació de la història arriba fins al segle XVII i que la història comença a ser real, la història oficial comença a semblar-se a la història real al segle XVIII i vaig dir, aquí hi ha una explicació a moltes coses, però aquesta explicació implica entendre que la història que ha quedat documentada, el segle XVI-XVII, per no dir l'anterior, és una història adulterada, especialment cronològicament.
Aleshores, no us explicaré la nova cronologia, però sí que us en parlaré. I us invito a tots, us convido, perdó, a tots, a que ho feu bueno, com un exercici, si voleu, sou lliures de fer el que vulgueu, doncs de pensar, plantejar-vos, doncs potser és veritat que no és tan difícil escriure les cròniques d'Aragó en el segle XIX i posar la data del 1536. Tan fàcil com això. Alguna vegada us heu plantejat per què les impremtes del segle XVI són iguals que les del XVIII? Per no dir quasi calcades a les del XIX. Bé, comencem. El que us plantejo parlar avui és el que seria el que vaig treballar amb el darrer treball, que no és el darrer, perquè ja n'he fet un altre, amb la forma d'un petit llibre, que és una autoedició, en què treballava els mapes que ha anat recopilant el Enric Guillot, com sabeu, com ara em remeto al pròleg del llibre que va publicar el 2012 el Guillot, el Bilbeny, si no m'equivoco, el 93, ja va veure un film molt important a l'informar-se que hi havia mapes d'Amèrica del segle XVI amb emblemes catalans. I em va seguir documentant. El Guillot el que fa és aquesta evidència, documentar-la i portar-la fins a límits insospitables. No? Em consta que ha presentat aquí una presentació, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, en què ha mostrat les banderes, aquests emblemes que són com els nostres, a totes les representacions medievals de la que seria la Marina. Val? I això té a veure amb la presentació que també ha fet a altres ocasions el Joan Canadell, i no sé si avui n'has fet una, sobre la continuació d'aquests emblemes a la Marina nord-americana. Doncs parlarem d'això i us presentaré una miqueta, arribarem a l'anacronisme. Comencem ahir 15, acabarem un quart d'hora tard. Intentaré no acabar un quart d'hora més tard, perquè aleshores haurem menjat mitja hora i anirem a dormir molt tard avui. Faré el que pugui. I acabarem una miqueta tornant a l'origen d'aquesta bandera. Aquest origen està documentat tal i com em va dir el Guillot que intentaria presentar en aquesta nova universitat, aquesta universitat nova història, perdó, arribarem a l'origen d'aquesta bandera, que està documentada... està documentada amb els fets bíblics de Moisès. Tota la guerra de Troia, el temple de Salomó, fa temps que això té l'Enric Guillot. I un dia l'Enric em va dir, Andreu, tu tens una explicació cronològica d'això? I dic, home, el Fomenco explica que aquests fets bíblics no tenen 3-4 mil anys, sinó que realment tenen poc més de 6 segles, 5-6 segles. És una miqueta, dius, però com pot arribar a aquesta conclusió? És una història extraordinària, de més de 50 anys, i forma part d'un corrent que fa por, i que encara que tu no vulguis tenir-la, el teu sentit comú et diu això no pot ser. Però explica moltes coses. Explica per què els jueus a Roma, al segle XVI i XVII, usaven la senyera, que ni que fos el Consell de Cent, a les seves sinagogues romanes. Bé, aleshores el llibre es diu L'altra colonització d'Amèrica segons els mapes i la neocronologia, basat en una recerca de l'Enric Guillot i en la nova cronologia de Fomenko i Nosovski. En aquest treball, us aviso, llegiré molt, prepareu-vos, poseu-vos còmodes. En aquest treball, elaborat amb el material de recerca de l'Enric Guillot, es demostra que 1. Els símbols més estesos als mapes del segle XVI i XVII foren els portuguesos, catalans i otomans. 2. Catalans i otomans ocuparen bona part d'Amèrica. 3. La presència catalana a Amèrica és superior a la portuguesa i la castellana. El llibre s'estructura en dos grans apartats. La recerca en si d'Enric Guillot, amb els mapes que farem, els he recollit tots aquí, però compartiré aquesta presentació
a internet, però la veurem ràpidament, perquè si no, no avançarem. I les dades estadístiques, l'Enric va treballar 76 mapes que no us penseu que eren catalans, eren tots de cartògrafs de tot el món, i va comptar totes les banderes de totes les nacions. Tantes de tal país, tantes de tal. I va fer unes taules que estan publicades en aquest llibre, que també es pot trobar a internet. Està en anglès, català i en castellà. Després us mostraré una dissertació lògica en base a quatre recerques. És a dir, us ensenyo aquestes dades, aquests mapes, i us faré una dissertació de quatre recerques complementàries que en un principi sembla que saltem una miqueta, ara ens n'anem a un segle, ara ens n'anem a un altre segle, ara ens n'anem a un tema, ara ens n'anem a un altre, però que al final, sense arribar a aconseguir, perquè veig que no tinc temps per explicar-ho tot, doncs al final es relliga tot i enllaça d'una manera molt convincent amb la feina que han fet a Rússia els matemàtics en la nova cronologia. I que aquest llibre té el pròleg de la Fomenko, tot el meu treball que publico de la nova cronologia, doncs, abans de publicar-lo, està supervisat sempre per ells. Les quatre recerques són, primera, una que algunes ja coneixeu, la Tarraconensis, o el Regne d'Aragó, d'en Ivan Jiménez. Bé, l'arcabisbat de Tarragona, té a veure amb la Tarraconensis, versus el de Toledo, l'avinguda dels emperadors de Grècia, que això no es coneix, però que té una història molt interessant. Els emperadors de Grècia entreguen l'imperi grec al rei Jaume el Just el 1306, quan els almogàvers estan a Constantinople i Atenes. La llengua d'Aragó és l'organització de la llengua del que seria l'Orde de Sant Joan Baptista, ara Orde de Malta, que al segle XIV té com a gran mestre el gran prior del Principat de Catalunya i governa per tota la península ibèrica exceptuant el Regne de Granada. És a dir, sobre Castella, sobre Portugal i sobre Navarra, oficial, de la UBEP de l'Orde de Malta. I el privilegi basc, que tots tenim una idea que els bascos són un poble mil·lenari, que està en una zona de pas però que està caïllat, és molt divertit, no? Que el privilegi basc neix en Ferran el Catòlic i es posa de moda al segle XVIII. Història oficial. No vocalitzo. Faré un esforç per vocalitzar millor. D'acord, tinc la costum de moure'm una miqueta. La solució d'això és apartar el micro, no acostar el micro. Sí, sí, creiem en Fidereu. La tercera recerca farà referència a la identitat jueva, principesca, catalana i occitana de Cristòfor Colom, en base a una recerca personal, rei dels jueus, descendent del rei David. I després, al final, deixo la nova cronologia. Anem a veure primer aquests mapes. Aquests mapes tenen una singularitat. De fet, això porta molts anys intrigat l'Enric Guillot, des del 2007-2008, que va fer una presentació a l'Institut Nova Història sobre aquest tema. Per què els emblemes d'Amèrica apareixen? Les barres catalanes i el lleó. Per què no apareix com a majoritari? Per què no apareix el castell? Per què el castell no té els colors que diu que té el Regne de Castella, que és un castell groc sobre fons blau, sobre fons vermell? Per què és un castell diferent?
per què totes les banderes són correctes, si són otomanes, si són franceses, si són portugueses, si són de l'Orde de Crist, per què quan són les que diguem dels reis catòlics i del que serien els emperadors hispans de Castella i de la Corona d'Aragó, que ens diuen, per què aquests emblemes és un guirigall? Per què no apareix pràcticament mai Castella i Lleó tal i com està representat a la història i com està als llibres d'història? Primer mirarem el que seria, això és Catalunya, Itàlia, es veuen aquí Corsica i Sardenya, com es representa la bandera catalana. Oblideu-vos de quatre barres. A l'edat mitjana, l'emblema de la bandera catalana són dues o tres barres. Les quatre barres és molt residual i també hi ha mapes que, en els que apareix una sola barra. Vale? Veiem també com es mostra al nord d'Àfrica la presència, el que és Llívia, el que és Argèlia, de la bandera catalana. Aquí tenim una excepció, Aquí tenim Sardenya amb les quatre barres, també és habitual. Tenim altres mapes, en què el nord d'Àfrica, com podeu comprovar, si no es veu, ho podeu mirar en el PowerPoint, en el que faré, compartiré, i que estarà al llibre, de fet, aquí apareix el lleó, aquest simbolet, símbol que hi ha al costat de la bandera catalana al que serien les banderes del nord d'Àfrica, són lleons i les barres vermelles i grogues. No són castells. Aquí ens passa el mateix. Una altra singularitat. El que és Sevilla apareix en moltíssims mapes amb la bandera catalana i lleó. En alguns apareix amb un castell. És a dir, hi ha la convivència dels símbols, però el fenomen invers no passa en cap mapa quan es tracta de posar una bandera a Mallorca, Catalunya i València. És a dir, si són els reis catòlics i suposem que s'ajunten a València, a Sevilla, perdó, però no s'ajunten a les terres catalanes. Allà sempre és la bandera catalana i els emblemes que li són medievals. També es veu els símbols catalans a les Canàries. Aquí tenim un altre dels curiosos escuts. Aquí veiem un rei que té la creu bizantina al pitet. Veieu que té com un pitet? Doncs és la creu bizantina, dues barres horitzontals. Què és interessant? Doncs aquí apareix la Tarraconensis a sota. La Tarraconensis, aquesta recerca de l'Ivan Jiménez, és un fenomen del segle XVI. La Tarraconensis, que ara ens arriba als llibres d'història, és romana. Però no és l'únic mapa que apareix del segle XVI. Tarraconensis no apareix a Aragó. També apareix en alguns mapes Biscaya. Biscaya és un fenomen que en els mapes neix al segle XVI, quan neix el privilegi basc. Un altre, molt peculiar. Aquí veiem quelcom que també és inaudit. Aquí desapareixen els símbols catalans i apareix un lleó. És com si els lleons tinguessin també una simbologia que representés aquest poder. Quan la història oficial ens diu que el lleó, que passa a ser Castella, diguem-ne, al segle XIII, Castilla, però allò, aquí el que hi ha són leones. Los castillos están contados. I ens anem a Amèrica. A Amèrica trobem també la mateixa bandera, la de Sevilla. Lleons i els símbols catalans. Comentari, això ho explico molt també en el llibre. En cap mapa medieval, només n'he trobat un, n'hi ha centenars, apareix una bandera en el Regne d'Aragó. Tampoc apareix la bandera del Regne de Navarra. I en l'únic mapa que apareixen en el mateix mapa. I dius, jo he anat a preguntar als historiadors per què no apareixen aquestes banderes, per què només surten
les banderes de la costa, ja, però és que està la bandera de Florència, està la bandera de París, està la bandera de Toledo, està a Sevilla, perquè no han de posar Navarra i Saragossa i ara ja posar les seves banderes. No existeixen aquests regnes. No existeixen. Més mapes. Aquí ja veiem una silueta d'Amèrica, banderes emblemes catalans, amb una quadrant de color blau. Tampoc s'explica. Més símbols, lleons i emblemes catalans. Això és el que seria Brasil girat 90 graus. A la dreta, ho veieu a la dreta, oi? Sí. Està el que seria Venezuela, a la part de dalt, i a baix el Riu de la Plata. A l'esquerra el Riu de la Plata i a la dreta el que seria Venezuela. Aquí també seuen els lleons i els emblemes catalans. I apareixen la flor de lis amb les mitges llunes. La història oficial ens diu que aquests francesos eren hugonots. Era una espècie de càtars. I ens diu, al segle XVI ocupen aquests espais, Nord-Amèrica, la Guaiana, no els surt bé, al segle XVI, al segle XVII venen els francesos sense els otomans, catòlics, i ocupen els mateixos llocs, però no són els mateixos. Bueno, doncs tu creus o no tu creus. Més emblemes, també el que seria Argentina, també veiem els lleons i els catalans, i aquí veiem el castell de Castella, aquí a la part del mig, una mica avall, amb els catalans. És a dir, algú podria dir que potser és que Castella té les quatre barres. Bueno, pues, jo me l'alegro, seria fantàstic, aleshores com ho expliquin, si Castella són les barres catalanes, que ho diguin, allà aquí té nassos de dir-ho, costa molt de dir, no? Però aquí apareixen diferenciats. Aquest el teniu molt vist. Més mapes en què es reflecteix aquesta evidència. Altres mapes, aquí fixeu-vos bé, el lleó està sobre les quatre barres, ho veieu? Aquest mapa és del segle XVIII. Està en una casa particular. Més emblemes. Quatre barres, tota Amèrica. Quatre barres. Com veieu, l'emblema de Portugal és el de Portugal. No hi ha cap raó per dubtar-ne. Aleshores, tenim aquí un problema i és que ens ha de deixar una documentació gràfica enorme, feta per tot el món, en què no sabien com representar Castilla y León. No sabien com representar Espanya. D'això no en parlen els espanyols. Però és que els historiadors catalans sembla que tampoc en volen parlar. Argentina, més banderes catalanes, més banderes catalanes. Aquí es veu una reproducció d'un escut que ja fa referència a la història oficial, però estan els catalans. També hi ha una bandera catalana a baix, a l'esquerra, és a dir, aquí es diu està el que seria una corona de diverses nacions, però també està una bandera catalana sobre Colòmbia. Banderes catalanes, i així successivament. Dóna gust veure-les. Fins i tot banderes catalanes a Florida, a Colòmbia, aquí unes quatre barres. I ara veurem els mapes manipulats. També està en un grup, mapes manipulats. Això és el mateix mapa amb danys diferents que un ha copiat l'altre. El de la dreta estan els catalans i en el cas de Colòmbia, catalans amb lleons. I a l'esquerra veus que han pintat algunes banderetes. On hi havia una barra vermella, la pinta en blava. Aquí passa a la que seria Ciutat de Mèxic.
Aquí estan les barres, s'ha pintat el que seria de color blau el que és la barra groga. Aquí tenim la bandera sense manipular, Ciutat de Mèxic. Pels que diuen que Hernán Cortés anava amb la bandera catalana, doncs, bueno, doncs aquí tenim un document. Aquí tenim també una evidència d'una manipulació. Vas pintant blaves i vas creant una miqueta un dubte. Aquí també. On teníem ara abans uns mapes on no hi havia lloc a dubtar, ara tenim motius per dubtar. La controvèrsia està servida i això no permet avançar. Aquí on eren barres vermelles, ara són totes blaves. Aquí apareix també una referència al rei de Castella escrita en català. Veieu el lleó, els castells no hi eren. Més mapes manipulats. Aquí també van pintar la bandera de València, de color blau. Aquí el que és la bandera de Sicília. Presència otomana. Aquí es fa una referència del que són, per un costat, emblemes catalans, però el que és l'altre costat de tot el que seria l'espai que ara entenem com àrab, musulmà, que és una predominància de llunes. És a dir, els mapes antics, els que esteu habituats ho sabeu, el que és Europa apareixen moltes simbologies, el que són sobretot creus, el que són barres, el que és la flor de lis i el que són lleons, sobretot. I a la part musulmana apareixen llunes sempre. És més simple, tots són llunes. Aleshores, aquestes llunes, que també apareixen aquí diferenciades, aquí es veu on hi ha un espai de predominància catalana i un espai de predominància otomana. Quan ens n'anem a Amèrica, també apareixen. Aquí es veu com en el mateix mapa. Aquests emblemes que estan a Venezuela, mirem el mapa de l'esquerra, a la mapa de la dreta, estan reflectits al que seria Orient Mitjà. Per tant, no puc tenir cap dubte, són otomans. I aquí segueixen apareixent els otomans. Aquí una simbologia a l'Àfrica, que és la mateixa a les illes del Carib. També a Nord-Amèrica. Nord-Amèrica va estar ocupada pels otomans i va estar ocupada pels catalans, tota la costa est, des de Terra Nova, més llunes, on ara estan els francesos, més llunes, aquestes són més evidents, llunes per tot Nord-Amèrica, això que sembla mentida, que no s'entén massa bé, és Florida i el que és Nord-Amèrica. Això és Brasil girant 90 graus, és el que poso a la portada del llibre. Aquí, a aquests mapes es veuen moltes lluites, que a vegades els vaixells que s'enfonsen són els catalans lleonesos o són els otomans. Més llunes. Aquí no sé si s'aprecia, són llunes plenes, però està marcat el que seria la part d'una lluna creixent. Aquí tenim una combinació d'otomans i catalans amb castellans. Aquí apareix Castella. Per tant, els que puguin dir no, és que les barres vermelles i grogues són el símbol de Castella, no, que ho diguin. La bandera espanyola, per cert, això dono per fet que ho sabíeu, però potser no ho sabeu, la bandera espanyola d'actual es crea el 1785. Més llunes otomanes. I això és Ciutat de Mèxic, amb una representació en què es veuen temples de la capital que es troba a l'Hernán Cortés amb una mitja lluna a dalt, igual que a Jerusalem. Més mitges llunes amb catalans. Aquí també apareix el castell en una bandera i altra bandera només catalana. Mitges llunes. I aquesta és l'última d'aquesta seqüència, que és on hi hauria d'haver Navarra, apareix sembla una creu,
amb llunes creixents en la forma de papaluna, de la creu també, papaluna. I dius, això no és el Regne de Navarra. I aquí hi ha un fet no cronològic. La història oficial diu que els primers Regne de Navarra eren musulmans, que van deixar la seva descendència als reis visigots després castellans d'Espanya. Doncs, bueno, doncs potser aquesta arribada d'aquest poder no és del segle VIII-IX, sinó que és del segle XVI. No? La nova cronologia t'ho explica. Anem a veure els resultats. La recerca d'en Enric Guillot sobre els mapes i les dades és la següent. 73 mapes dels segles XV al XVII. La majoria dels 16 i 17. El 9,8% dels mapes estan fets per cartògrafs catalans. La resta són de la resta del món. Només dos dels 73 mapes es troben custodiats a Espanya. Els emblemes d'arreu del món, és a dir, la suma de tots els emblemes dels mapes en què apareix tot el món. Hi ha 843 senyals portuguesos, 718 catalans i 713 otomans. Castellans i lleonesos, 319. Sobre els emblemes, a Amèrica. Es comptabilitzen 454 emblemes catalans, el 45%, per no dir el 46% del total. 233 castellans i lleonesos, 140 portuguesos, 26 francesos i 23 otomans. Sobre els emblemes adulterats, molt interessant. Es compta tots els emblemes que donen mostres d'estar adulterats. 109 són catalans, és a dir, hi ha com una intenció. 80 són portuguesos i tots són al continent americà. Cap castellà i lleonès. Aquí explico, també tenia notades unes coses. Fa com uns 20 anys, la duquesa de Medina Celi, historiadora Luisa Isabel Álvarez de Toledo, va deixar escrit que en temps del Carles V es va ordenar destruir tots els mapes del món i diu que no se'n va sortir. I explica que els africans ja havien anat a Amèrica. Val? Això també és nova cronologia. Continuem. Singularitats. Singularitat. Es veu la bandera catalana i la lleonesa, la catalana i la castellana i la lleonesa. Sobre els 60 mapes en què hi apareix el lleó, només un 10% dels casos es mostra tal com correspon a l'emblema castellano-lleonès oficial. L'anàlisi d'aquests mapes ens diu que la història oficial no té gairebé res a veure amb la informació que donen els mapes. Els catalans i els otomans foren protagonistes de la primera etapa de la colonització d'Amèrica. Castella té poca presència al món en comparació amb els portuguesos, els catalans i els otomans abans del segle XVII. Existeix una presència significativa del símbol del lleó al costat de l'emblema català, que és superior al del castell propi de Castella. La presència catalana s'ha manipulat de forma conscient a molts dels mapes on apareixen. En cap mapa apareix la bandera del Regne d'Aragó. I sí les banderes a Barcelona i València, així com a la resta de territoris de l'anomenada Corona d'Aragó. Espanya té pocs mapes del segle XVI i XVII que són els que informen d'una història diferent a l'oficial. És raonable pensar que els mapes originals s'han destruït per esborrar el rastre de la manipulació. I jo afegeixo, tots aquests mapes són molt semblants. Són dos segles. La nova cronologia et diu que no poden ser dos segles. És a dir, el que ara veiem dos segles pot ser un període més breu. Sobre el Tarraconensis, canviem, comencem les recerques, anem a recuperar que és una miqueta la idea de l'Ivan Quimet. Per què era Tarraconensis? Perquè Tarraconensis agafa tot el que és la zona de la, diguem-li, Corona d'Aragó, i Reina d'Aragó, i Reina de Lleó. D'acord? Tot aquest espai és el Tarraconensis. En llibres dels segles XVI, XVII i XVIII es documenta
amb moltíssimes fonts. Aquesta lletra petiteta són les fonts que documenta l'Ivan Jiménez, que els reis d'Aragó eren reis tarraconensis i que l'Aragó és la Tarraconensis. Per tant, això és una història que és moderna, és a dir, no és una història medieval. Aquesta identificació de la Tarraconensis amb Espanya, que no està explicada en la història oficial, no és una cosa antiga, és modern. Però encara és més modern, doncs, el que seria esborrar aquesta idea i construir el que seria la idea d'un regne d'Aragó. L'anàlisi de la recerca de l'Ivan Jiménez sobre aquesta relació amb el nom la reina de l'Aragó i els reis tarraconensis demostra que a partir del segle XVI està plenament documentat que els reis de la corona d'Aragó són en realitat reis de la tarraconensis. Però per alguna raó s'ha esborrat aquesta denominació. Els reis catalans esdevenen prínceps de la Tarraconensis des del moment que ocupen Tarragona i les terres de l'antiga Tarraconensis romana. Existeix una visió esbiaixada de la idea oficial del regne de l'Aragó, que nega la seva arrel catalana i té a veure amb la reinvenció de la seva naturalesa, per probablement esborrar la rellevància dels catalans en la història d'Espanya i de la colonització. Altra informació situa el Principat de Catalunya i el poder tarraconensis al costat de la màxima autoritat de l'Orde de Sant Joan Baptista. Ara ho veurem. I fa de Catalunya l'origen real d'una ocupació peninsular prèvia a la colonització europea d'Amèrica. És a dir, la Reconquesta, tal com documenta Lluís Maria Mandado, és també catalana, no són 8 segles. Seria una història molt més breu. La història de la doble personalitat dels dos Peres que documenta Víctor Curull seria aquesta la història. Seria la història de l'ocupació peninsular, que queda escrita d'una manera absolutament ridícula, tal com ha demostrat recentment en les seves presentacions. L'anàlisi conjunta de les recerques d'en Enric Guillot i d'en Ivan Jiménez apunta en aquesta direcció. Existeix un patró conjunt en ambdues recerques. Totes dues mostren que la història aquí documentada fa dels catalans un poder major al que fa entendre la història oficial. És com una evidència, resultat d'aquesta recerca. La presència massiva d'emblemes conjunts entre banderes catalanes i lleons representa el poder del regne de la Tarraconensis. És el regne de l'ocupació peninsular, que té a veure amb els jueus i el lleó de Judea. Tots els territoris on s'assenten els jueus entre la Provença i Barcelona a l'edat mitjana, el seu líder té per emblema el lleó. El lleó de Judea, el lleó de David. Aquesta afirmació es veu reforçada per la inexistència als mapes del regne de l'Aragó, l'edat mitjana, i per la literatura que demostra que l'Aragó vol dir tarraconensis. Sobre l'arquebisbat. No us ho llegiré per intentar guanyar una mica de temps perquè l'estic perdent. La història oficial diu que des de segle IV fins al 1722 els poders eclesiàstics peninsulars se'ls reparteixen ara un, ara l'altre, Tarragona i Toledo. L'última vegada que es passa de Tarragona a Toledo és el 1722. Val? Pel camí, al segle XVI es crea l'arquebisbat d'Évole, em sembla que és el que domina sobre Portugal. És a dir, Portugal, Castella, apareixen, són regnes posteriors, segurament representatius de la casa borgonyesa. Hi ha un manuscrit que està ple de coses que no tenen sentit, que explica que la casa borgonyesa són els poders bizantins. Val? Més alt. No puc posar el micròfon més a prop?
Bueno, m'esforçaré. L'avinguda dels... L'avinguda... No, això no em deixen aquí. Puc posar-me davant del micròfon? És que sap greu parlar que no t'escoltin. L'avinguda dels emperadors de Grècia, els Làscaris Comnè. Voleu que ho repeteixi tot? No passa res. Està tot escrit, podeu accedir-hi, podeu llegir-ho. Competeixen, hi ha un llinatge que són els Làscaris Comnè, que té una història particular que m'he dedicat a documentar. N'he recopilat tots els llibres que he pogut i n'he fet una recerca. Aquests Làscaris Comnè competeixen entre la Primera i la Segona Guerra Mundial amb la monarquia grega britànica, que acabarà fusionant-se amb els Borbó. Aspiren a ser reis de Grècia i d'Espanya. L'Església Ortodoxa grega i diversos diputats grecs els reconeixen entre 1920 i 1935. Els seus avantpassats foren els primers grans mestres de l'Orde Constantiniana de Sant Jordi, reconstruïda el 1697. El màxim orde de cavalleria pontifici abans de perdre aquest privilegi a costa de Felip V de Borbó el 14 de setembre de 1714. Es fan dir emperadors de Nicea, de Trebisonda, de Tràcia, de Grècia, ducs d'Atenes, d'Hispèria, d'Itàlia i Espanya, essent en cert moment reis de Nàpols. De forma sorprenent afirmen que són els veritables comtes de Ribagorça i que en veritat es diuen Ripercutiae. Fets històrics que reconeix la història sobre els Làscaris Comnè. El situa en el que seria l'expansió catalana cap a Itàlia i cap a Atenes i els fa desaparèixer. És com una miqueta com el Colom. Desapareixen els descendents, també desapareixen els emperadors en aquest cas i desapareixen a Xàtiva i a València. L'any 1296 oficial, en un 20 d'agost, el rei Jaume II concedeix a l'emperatriu Constança de Grècia la ciutat de Gandia. Això està a l'elecció del Corona d'Aragó. L'any 1306 l'emperatriu concedeix els poders del seu imperi grec a Jaume II. També està a l'Aca, a l'elecció de la Corona d'Aragó. Oficialment, abans d'arribar a Catalunya, els Làscaris s'han establert a la Provença i a Nice i arriben a esdevenir els prínceps de Salern, que és l'equivalent als prínceps de Girona. El poder del regne de Nàpols per sota del reial, que són els Anjou. L'emblema dels emperadors de Nicea és l'àliga bicèfala sobre fons groc, el mateix emblema que el dels Habsburg. Els emperadors de Nicea ocupen Gandia. I d'allà sortirà Papa Borja, duc de Gandia, que dirigirà la conquesta d'Amèrica. Els primers ducs de Gandia van ser els comtes de Ribagorça, per tant ja ens encaixa amb els Làscaris Comnè, abans que ho fossin els Borja. El comtat de Ribagorça és el títol exclusiu dels qui seran reis dels catalans des del segle XII fins a Ferran Catòlic. És a dir, Ferran Catòlic i tots els reis, abans de ser reis, van ser comtes de Ribagorça. Com si d'un títol principesc es tractés. Al segle XIV oficial, fins al 1412, els catalans sotmeten Castella. Aquí es diu que ocupen el que després serà Castella. I el substitut del rei fins al 1412 és el comte de Ribagorça, duc de Gandia. En temps dels reis catòlics, quan es crea el cos de la Santa Hermandat, que és quan es funda la Guàrdia Civil a Espanya, és a dir, la policia, el primer gran mestre és el comte de Ribagorça. Als segles XV i XVI, els comtes de Ribagorça esdevenen comtes de Cortés, que en certs documents se'ls fa els senescals de Navarra, igual que els senescals de Catalunya són els Montcada. Un tal Hernán Cortés
d'escut amb l'emblema de Nicea, l'àguila bicèfala i el català conquereix Mèxic. I un comte de Cortés, el segle XVI oficial, contemporani Hernán Cortés, fusiona el poder del Principat de Salern amb el de l'emirallat català dels Vilamarí i és família de la reialesa hispana i de la noblesa catalana i dels comtes de Ribagorça. Però desapareixen aquests. Aquest llinatge tampoc té fills. Tots els llinatges catalans del segle XV que eren poderosos no sabien reproduir-se, tu. I a més, tots van tenir mala sort. Igual que tots la família de Martí I Lomà, doncs, que eren la pila de candidats a ser futurs reis, doncs, tots es van morir, tu. No hi ha manera. Això és manipulació genealògica. Sobre la llengua d'Aragó, que ja us he explicat una mica, amb el desmantellament de l'ordre del temple, 1306-1312, es reorganitza l'ordre de Sant Joan, que no té les propietats i el lideratge. En aquesta època, Ramon Llull està dient, proclamant pel món, que el rei d'Aragó ha d'unir totes les ordres de cavalleria per conquerir Jerusalem. El mateix que diu Ferran el Catòlic. Ordenar totes les ordres de cavalleria, les fusiona totes per conquerir Amèrica, però Colón vol anar a Jerusalem. Això és duplicitat. Quan això succeeix, es reorganitza aquest ordre. És a dir, es crea un espai administratiu. Per tota la península ibèrica es crea la llengua d'Aragó. I es diu que el cap gran mestre d'aquest territori serà el gran prior de Catalunya. Això està a la web de l'Ordre de Malta. Encara que ja explica que fins a Pere el Cerimoniós això no va ser realment així, però curiosament el que seria l'àmbit que després es crea sobre la llengua de Castella, això no neix fins al 1462. És a dir, mucha Castilla, tu, però aquí els catalans estan controlant-ho tot. Les llengües també de cavalleria castellanes estan totes en mans dels fills i la família del rei Ferran d'Antequera quan és també rei d'Aragó. Això en la història oficial. Dada interessant. Ramon Marquet, el capità de la guàrdia del gran mestre de Rodes, durant l'assalt de Solimà el Magnífic, que és l'emperador otomà, a l'illa de Rodes, als anys oficials de 1522 i 23, quan és derrotat aquest ordre. Doncs el català Ramon Marquet va ser el comissari del gran mestre d'Alemanya i ambaixador del gran mestre de l'ordre davant la cort del soldà per negociar la pau. Després d'aquesta gestió esdevindrà gran prior de Catalunya. En aquesta negociació els francesos busquen aliances amb els otomans i acabaran establint un pacte que es mantindrà fins a temps de Napoleó. Això explica la convivència franco-otomana als mapes d'Amèrica. Qui no vulgui veure-ho és perquè no té ulls o té massa por. El privilegi basc. Oficialment des del segle XVI es difon que són un poble ancestral. Això passa al segle XVI. Ho diuen els historiadors bascos, No m'ho invento jo. Un poble ancestral aïllant del món, pur, que ha persistit a la mateixa terra durant més de 3.000 anys, precisament en una zona de pas. Tota l'edat mitjana, tota Europa passant per allà per anar a Santiago. Però estan tots aïllats. No té sentit. Els bascos van adquirir el privilegi noble quan no tenien condició de noblesa, eren pagesos, del rei Joan I, per al Ferran el Catòlic. El 1462, a la vall de Salazar, quan es va promulgar la declaració d'infansoneria. Abans hi ha el Forbell de Biscaia del 1452. Per què? Per què aleshores? Per què durant la Guerra Civil Catalana? Després, Ferran confirma els furs de Biscaia el 76 per ser rei, i els reconeix aquests privilegis. Aquests privilegis són els que tenen ara.
És aquesta la història. Com és que no? No és Vox Populi. El 1626-27 es va signar el Fornó de Biscaia, que és una renovació. Quan s'adquireix el Foro Universal a Guernica i quan apareixen les diputacions. A Guipúzcoa és igual a 1610. Els bascos van ocupar els negocis dels jueus expulsats a tota Castella. Això ho diuen els juguesos, els bascos orgullosos. No, no vull dir que siguin racistes, però no es consideren jueus. Es consideren una raça pura. Al segle XVI comencen a aparèixer els escuts de la noblesa basca. L'origen de la major part dels cognoms bascos i la seva importància social s'estableix al segle XVI-XVII i fa referència al nom de la casa familiar, el Mas. Són els noms bascos. Aleshores comença el culte al cognom basc. Des del segle XVI, ser basc atorga privilegis al regne de Castella. Aquest privilegi es va donar a la Sala Biscaia de la Real Cancilleria de Valladolid, al Tribunal Suprem de Castella, especialment des del segle XVIII, gràcies a documents genealògics que probablement es van crear. La creació dels documents que t'acreditaven ser basc et donava privilegis i tothom els trobava. En aquella època van aparèixer a tota Espanya els llibres de la genealogia. També es van publicar el linaje de los Recabortí, el linaje de los Cardona, el linaje de los Moncada, així fins al segle XIX. Tots aquests linajes són obra moderna. El filòleg Ricardo Ciervide demostra que durant l'edat mitjana els documents de la Cancelleria del Regne de Navarra no estaven escrits en basc. Aquesta informació l'he treta del blog del Daniel Solano, del Daniel Balló, sinó en gascó. En gascó, que amb qui el basc comparteix similituds, però tècnicament s'assimila com a llengua occitana. Existeixen evidències genealògiques, tal com ha demostrat la recerca dirigida per en Carles Alueza Fox, una recerca acadèmica brutal, que corrobora aquestes recerques militars i similars, és a dir, aquí no està ben explicat. El que he fet una copy-paste i no ho explico bé. Què corrobora aquesta recerca? La coincidència, el que seria genealògica, entre els bascos i els poblacions del Caucas. De la mateixa forma, destaquen similituds en els idiomes basc i turc, tal com demostren diversos lingüistes, com ara en Charles Ouda. És a dir, aquest poble, en aquesta reconstrucció, ve del Caucas, forma part d'aquesta reconstrucció del que seria Orient cap aquí i té a veure possiblement amb aquesta bandera, mig lluna, mig creu, en una època en què, segons la nova cronologia, no existia cap conflicte entre el Corà i la Bíblia. L'anàlisi complementària de més dades que apunten al domini de Reconensis a Hispània. És a dir, aquesta recerca. És a dir, una miqueta de recerca que el que construeix és que passen coses aquí que són intervingudes, que no estan explicades a la història, que tenen a veure amb un poder tarraconensis, tenen a veure amb un poder català sobre l'orde de Sant Joan, tenen a veure amb la vinguda dels bascos, o sigui, ja dic literalment que abans no hi eren, que eren gascons, i tenen a veure amb la vinguda dels emperadors bizantins. Doncs aquesta coincidència es pot mirar amb una perspectiva molt àmplia, clar, i diu que existeixen múltiples proves que apunten a que el gran priorat de Catalunya de l'Orde de Sant Joan Baptista, altrament conegut com l'Orde de Rodes, i després de Malta, domina sobre els territoris hispans fins al segle XV, just abans de la colonització. Existeixen evidències que apunten al domini català sobre Castella durant els segles XIV i XV. Existeixen raons per equiparar tarraconensis amb el poder de l'Orde de Rodes. Les negociacions del poder cristià amb el soldat sublimà dels anys 22 i 23 les dirigeix qui serà el gran prior de Catalunya. En aquest episodi els otomans vencen l'orde i és plausible suposar que la contraprestació podria haver estat l'adquisició de drets otomans sobre el continent americà i a les terres d'ultramar en general. Un dret que s'acaba amb la batalla de Lepanto.
Això també és una lògica que em transmet l'Enric Guillot. Els poders de Grècia, que fugen de l'ocupació otomana d'Anatòlia, es traslladen a Occident i apoderen els regnes francès, navarrès i català. És una reflexió. En tot cas, també tenim aquí una altra pregunta que jo em faig, no? Per què hi ha una vinguda d'un poder grec aquí que té a veure amb una anada dels catalans cap a Itàlia i cap a Grècia, amb els almogàvers, quan a l'imperi romà no li va passar res. Quan li va passar alguna cosa a l'imperi romà de Constantinople va ser el 1453. I quan això passa, el que hauria de passar, com va passar al segle XIII, no passa. Aquest és el poder bizantí que es reconstrueix i es fa dir, o sigui, renega de la seva naturalesa. Aquí té a veure, té que haver-hi una explicació. Aquesta explicació la té en la cronologia i té a veure amb la construcció del que seria tota la història de Roma per construir un poder romà europeu al qual referir-se a Europa, construir legitimitat i crear uns poders nouvinguts sobre una bandera cristiana quan abans no ho era. Ara parlarem de la identitat jueva, recerques que el que em limito aquí és a documentar. Arthur Zuckerman, el seu llibre Un principat jueu a la França feudal, de 1972, ha reconstruït en part l'arrel jueva sagrada dels poders de l'Europa occidental. Els jueus creen un principat a l'Occitània, quan venen els sarraïns, el nostre imaginari del segle VIII, que ho feia Pilós i tot allò. Sabíeu que el primer comte de Barcelona es deia Salomó? Que hi ha molts documents que ho demostren. Bé, els jueus creen un principat a l'Occitània. D'això hi ha molta informació. Concretament a Narbona, fent de Tolosa, Barcelona i Toledo el seu centre de poder. Provenen de Babilònia. Són exiliarques, com els bíblics. Es reconeixen i es diuen a si mateixos descendents del rei David, que arriben en temps de la suposada vinguda de les tropes sarraïnes fins més amunt dels Pirineus. Sarraïns prové de Sarai. Sarai és la dona d'Abraham. Petites coses per una miqueta obrir la ment. Arié Grabois, no sé com es pronuncia en francès, disculpeu-me, el seu article El rei jueu de Narbona, de 1997, informa que des de Narbona es creen les escoles jueves de tota Europa, des d'allà. I des d'allà es crea el llinatge, un llinatge que es dirà príncep i que serà liderat pels Calonimus. Aquest llinatge, segons en Zuckerman, que no nega en Grabois, és el llinatge del primer comte de Tolosa. Recentment he trobat més documents que ho corrobora, del qual descendeixen els comtes de Barcelona. Aleshores hi ha un comte, uns comtes cristians en la història oficial, fins i tot el primer comte de Tolosa se l'ha fet sant, però hi ha aquesta recerca que diu que no, aquests noms eren uns altres noms, que en veritat eren noms tots jueus. I això està recollit a moltes fonts. El seu emblema és el lleó rampant i prové de Pèrsia. Als mapes medievals sí que apareix el lleó a Pèrsia. Xavier Pons Casacuberta, que la seva tesi doctoral, a la seva tesi doctoral titulada La societat jueva conversa a la Barcelona baix medieval 1391-1440, publicada el 2015, demostra que un tal Guillem Colom apareix del no-res i per una dispensa reial a canvi d'un munt de diners l'any 93, 1393, adquireix el dret dels censos de tot el call jueu. És a dir, tots els jueus li pagaran a ell les seves rendes. Aquest Guillem funda la taula de canvi i entrega els terrenys i és administrador de l'Hospital de la Santa Creu. Una creu que és l'ordre del temple. Qui digui que no és la creu del temple és perquè
no pot veure-ho, no? Doncs aquest és un poder. Aleshores, aquí també explico que Luis i jo, i tots vosaltres ho sabeu perfectament, el seu llibre Cristóbal Colón, fou català, un propret a la gènesi del descobriment, remou els fonaments oficials de la descoberta d'Amèrica al defensar que en realitat la protagonista no fou genovès sinó català i es deia Joan Colom. L'anàlisi de tot això em porta a plantejar. Els colons són els Colom, com aquí també es defensa, que al segle XIV oficial apareixen a Barcelona i es fan rics a costa dels jueus. Però és probable que en realitat la seva riquesa sigui amb la dels jueus. Vosaltres que sabíeu que quan surt Colón cap a Amèrica de Puerto de Palos, el mateix dia del mateix port surten tots els jueus cap direcció a Portugal, se'n van anar tots cap a Amèrica? Segurament. Els Colom són el llinatge dels reis de Narbona. És una idea. Sabíeu que aquest llinatge, els Colònimus, desapareixen? Se'ls fa transsexuals al segle XIV? A on? A Catalunya. I apareix un colon. Se'n va un Colònimus i apareix un colon. Hi ha com un treball elaborat aquí sobre la seva naturalesa reial. Es planteja com se li pot ocórrer al colon demanar un virregnat, plantejar-se reconquerir Terra Santa. Bueno, si fos el príncep dels jueus seria la persona més indicada, no? Cristòfor, multifructador de Crist. Els Colònimus són el llinatge del rei David. Els Colònimus estan presents de múltiples formes i evidències. Els Colònimus també són els benvenists. Els benvenists, els Colònimus, els la cavalleria són tots la mateixa família i tots estan al voltant de la història oficial de la descoberta d'Amèrica. Els únics que no estan són els Colònimus, però els Colònimus, en un altre marc temporal, són els benvenists, són els la cavalleria. I això ja és una miqueta un tast de la nova cronologia. La nova cronologia no es pot explicar en una hora i menys convèncer. Però havia de dir que tots els llibres dels segles XVI i XVII que estan editats realment fets als segles XVII, XVIII i XIX. Ve a dir que en aquest moment es construeix un nou ordre a Europa i que es reconstrueix la història. Ve a dir que es reescriu el Nou Testament. No el reescriu Erasme de Rotterdam, ho podem dir que sí, però no és el segle XVI, és més tard. Ve a dir, tal com demostren no ells, sinó altres científics, com també es pot demostrar pels que estiguin interessats en saber-ne més, que tota la història bíblica són uns fets breus que van durar poc més d'un segle, si és que van arribar, que cal entendre els segles XV i XVI. Per què? Doncs perquè en aquests textos estan transcrits zodíacs, entre altres coses, zodíacs que representen cartes astrals que els calcules avui en dia i et donen aquestes dates. Tots els zodíacs en textos bíblics fan referència a segles XV i XVI i els zodíacs que estan, que n'hi ha com uns 100 documentats i analitzats per científics del que seria l'antic Egipte, doncs el més antic és del segle VIII i el més modern és del segle XVII. Curiosament, el segle XVIII comença el saqueig d'Egipte. Aleshores, això què té a veure? Té a veure amb la construcció de les acadèmies d'història com l'espanyola del segle XVIII. Té a veure amb la construcció dels primers museus fets amb el patrimoni expoliat especialment d'Egipte i de tot l'Orient Mitjà. La Biblioteca Nacional d'Espanya es funda el 1712 amb l'expoli de les biblioteques de la Corona d'Aragón. Fa poc van fer el tricentenario i no tenen catalogades totes aquestes obres de qui eren inicialment i van celebrar-ho com un event d'hispano. No? No hi ha una autocrítica. Les enciclopèdies també apareixen aleshores. Les enciclopèdies no tenen fonts.
són com les cròniques. Pensareu, no, sí, però a vegades les cròniques posaven una referència. Bueno, sí, deien, aquí hi ha una referència i després es feia la referència. Aquesta és la idea de la nova cronologia. Aquesta és l'amplitud. És aquesta por que es té normal d'acceptar que la història tampoc és la catalana, l'oficial, que és tota una història molt diferent. A mi m'ha costat, però també us dic, com més ho estudio, que és molt divertit, igual que és molt divertit també estar aquí i seguir el fil que esteu seguint cadascú de vosaltres, com més ho estudio, més començo que estic, però és que ara ja no dubto. Podria haver caigut en un parany i haver investigat i haver adonat que no tenia sentit i he arribat a una altra conclusió. És a dir, els que tingueu lògicament aquesta sensació, sabíeu que jo també vaig tenir aquesta sensació. Però que vaig seguir superant la meva por i vaig arribar fins al final. L'ensenyament oficial de la història es difon a partir del segle XIX. Els arxius on està tot que corrobora, que és l'única cosa que corrobora les cròniques oficials, s'obren al segle XVIII i XIX. L'arxiu de la Corona d'Aragó va estar un segle tancat, pany i clau, i classificat abans d'obrir-se. I el primer que es publica al mateix arxiver és la història de los condes de Barcelona. Aquesta història que ens la donen al segle XIX. Pensareu, no, però ja estava publicada, hi ha moltes cròniques medievals. Sí, sí, això també és una evidència, però no estava referenciada arxivísticament fins al segle XIX. Això és el que seria un gràfic que ens dona el Fomenko sobre l'Acadèmia d'Història russa. Tots els membres, fins al 1820, pràcticament tots els acadèmics de l'Acadèmia d'Història russa són alemanys. Els alemanys els hi escriuen la història. Fa poc publicava un article que va ser la Companyia de Jesús, al segle XIX, qui escriu la història antiga de Romania, després d'haver estat segles ocupada per l'ordre russa, després pels húngars, pels otomans, i fins que no s'allibera Romania, els venen al Vaticà i la Companyia de Jesús, al XIX, i els diuen, aquesta és la teva història. I tenim una llengua romànica perquè durant 100 anys hi va haver una legió romana que va ocupar un 10% de Romania i veu renunciar a totes les vostres identitats i es veu convertir en romans. Això al segle IV, al segle III. I ara els romanesos diuen, això no ens ho creiem. Això són evidències de la nova cronologia que són dues de les seves fonts, de les seves recerques. El que tenim a l'esquerra són comparacions genealògiques. Anys de govern per un costat dels reis de Judea i per altre del Sacro Imperi Romà Germànic, amb 1.600-1.700 anys de diferència. Tenen tots un patró similar. Un rei governa tants anys, l'altre també. El següent rei governa menys, l'altre també. El següent més, l'altre també. Comparacions d'aquestes n'hi ha moltes. A la conclusió a la que arriben és que van anar copiant genealogies perquè els faltava una miqueta de creativitat. I van canviant els noms, però es reprodueixen fins i tot moltes situacions. Que hi ha una crisi, que hi ha uns germans... També es reprodueixen biografies i també en fa una anàlisi. Aquí en reprodueixo un, però en té dotzenes. I són tots els grans llinatges d'Israel, de Judea, del Sacre Imperi, Merovingi, dels papes, dels emperadors romans. Són tots. Quan queda 5 minuts? D'acord, ja estic acabant. No pensava que arribéssim aquí. A l'altra banda, a la dreta, tenim comparacions de fets. Aquí es comparen les guerres gregues i perses de temps de la Guerra de Troia amb unes guerres equivalents a l'edat mitjana. Està reconstruït en períodes, amb efemèrides i es reprodueixen també patrons. Estan intercalats amb també 1.000 i escaig d'anys, però és la mateixa història. Això són els horòscops que estan datats, que ningú més ha datat. Els russos
matemàtics de primer nivell mundial, amb coneixements científics i astronòmics corroborats per altres científics japonesos i canadencs, han donat les dates d'aquests zodíacs. Uns zodíacs que són molt semblants al que seria el zodíac que tenim avui en dia, dels horòscops. Llibres del Isaac Newton, el científic, en què les dues últimes obres van ser explicar-li una història diferent, en què Egipte només va ser independent 3 segles, i això la penúltima, i l'última història que explica és la història fins al 1453, en què acaba explicant que Constantí doncs està al voltant del segle XIII-XIV, el Constantí del segle IV. Genealogies dels reis, en aquest cas de Carles V, en què es demostra que és un descendent directe d'Osiris i de Noé. Genealogies dels contes de Barcelona atribuïdes a un cronista del segle XV que es diu Bernat Boades, que ara s'ha descobert que era una falsificació. I que es correspon amb Joan Gaspar Roig. És a dir, senyors que s'inventaven personatges i escrivien documents medievals. Documents de reconstrucció de la història de Provença, en què s'anota a final de cada pàrraf, aquí hi ha un arxiu que ho explica. Aquests llibres, aquest document, té un paral·lel, que és un llibre que és la història oficial de Provença. Doncs aquí on diu arxius, està la font de l'arxiu. La idea és que es construeix la història i es construeixen els documents arxivístics. I ho deixo aquí perquè llegiu el llibre. És perquè si no, vam estar mirant així. Perdoneu, eh? I al final us comparteixo això. Dóna'm un minut, sisplau. El que seria els anacronismes de l'Enric i jo. Li vaig dir que ell em va dir no sé si tindré temps d'ensenyar-los. Doncs jo tampoc he tingut temps. Però aquests anacronismes fan referència a una bandera que ens és familiar, però ens expliquen fets com la talla de Troia, fets antiquíssims, però fixeu-vos, totes aquestes indumentàries no tenen a veure amb la indumentària àrab que tenim al cap, els que hem vist que és el Cristo Superstar, els que fem el pessebre cada any. Són medievals tots. Vale? També hi ha una Bíblia de Navarra en què Israel té la bandera catalana. I això ens porta a Pompeia, temps del César. Tots són medievals. La reconstrucció d'un altre imaginari iconogràfic, tipus pessebre, és una cosa moderna. I aquí finalment us ensenyo, això és Moisès creuant el mar amb la bandera catalana. Aquesta bandera és la mateixa que es construeix al primer regne de Sarraí en temps dels jueus, que és el d'Arles, té aquesta bandera. I això és una representació del temple de Salomó amb les 4 barres i això és una sinagoga romana que sembla el Saló del Tinell. Ningú més que els jueus a l'exili van fer ostentació de la seva catalanitat com els catalans. Van fer-ho amb molta més convicció. Aquest emblema és el que ha persistit a Catalunya, que s'ha quedat aquí arrelat, que s'ha trastocat i que ha continuat a la seva manera, s'ha transformat cap als Estats Units. I és l'emblema d'uns poders que es traslladen i que es mouen. És la idea que us explicava. Gràcies per la vostra atenció.